Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dilluns, anem a analitzar el que ha ocorregut en regional preferent, també en primera i en segona. I és que ha sigut, podríem dir, a grans rasgos, un mal cap de setmana a nivell esportiu per als tres equips de la comarca de la Safor en regional preferent. No trobem ninguna victòria dels nostres, sols un empat, el que ha aconseguit el Club Esportiu La Font, i això ens porta a pensar que esta jornada podria haver-se oblidat de la llista del calendari del grup quart de preferent. Així i tot, anem a contar-ho així, en Fem Esport. I com deien, mal cap de setmana per als equips de la nostra comarca en regional preferent. I és que no trobem ninguna victòria d'entre els tres equips. La derrota possiblement més notable i més sorpresiva era la del Club de Futbol Gandia, que caïa 1-0 front al que fins a aquest partit era el colista del grup quart, el Atlético Benidorm. Un partit en el camp anexe del Guillermo Amor, en unes dimensions certes molt xicotetes, en un partit on el Club de Futbol Gandia va disposar de moltíssimes ocasions, però que finalment ninguna va arribar a entrar, i el gol tempraner de l'Atleti Benidorm als 9 minuts va provocar que la derrota es sumara al casiller del Club de Futbol Gandia, i des del 23 d'octubre que no es veia una situació com esta. I és que després de 10 victòries consecutives, en algun moment haurien de caure, i ha sigut justament front al colista. El millor que podem fer és sentir a l'entrenador del Club de Futbol Gandia analitzar com ha sigut la derrota d'este cap de setmana. Sentim Adrián Fernández. L'equip venia amb moltes ganes a partir d'avui, en les ganes normals de seguir en la ratxa victoriosa, en ganes de seguir mostrant les credencials que veníem mostrant fins ara. I bueno, no s'ha donat, no? Sabíem que era un camp complicat, pese a que el rival pues, anava últim en la classificació, però les situacions del terreny de xoc, espai molt reduït, pues, sabíem que el ficar-se per darrere t'anava a penalitzar molt, no? Perquè bueno, a remolque d'això pues, n'hi havia molt de segon xuar, no podíem fer el nostre futbol, i encara així pues, crec que l'equip ha ficat molt de cor, ha ficat moltes ganes, és de veres que a vegades ens ha faltat encert, ens ha faltat tranquil·litat, no?, en els últims metres, però bueno, pense que pese a no ser un partit redó i no haver fet els millors mèrits que havíem fet en altres partits, crec que hem tingut ocasions suficients per almenys no perdre, no? Però bueno, el futbol té aquestes coses, n'hi ha que dependre de les derrotes. Pense que ni som tan bons quan guanyem 10 partits seguits, ni anem a ser roïns avui que perdem en camp de l'últim. Pense que l'equip està fent coses molt bé, que fruit d'això duem molt avantatge en els perseguidors, també sap que queda molt i que el que volem seguir és guanyant, volem seguir seguint l'equip poderós que estem seguint fins ara, i aquesta derrota ja et dic que és un tropeçó que hem tingut i que anem a seguir igual. Un dels jugadors recuperats de la setmana anterior que no va poder disposar de minuts per lesió front a la Unió Esportiva Tavernes tornava al planter esta setmana i semblava que podia ser una gran notícia per al conjunt blanc i blau, encara que finalment no va ser així. Va eixir de titular Álvaro, extrem dret, que de normal sempre que està sol disposar de bons minuts i de bones ocasions, inclús en moltes d'elles anotar gol. Esta setmana no ha pogut ser i per tant el partit, com bé dèiem, ha acabat amb derrota. Més jugadors que han entrat en la convocatòria o inclús que han entrat de titulars en esta mateixa jornada també ha sigut Ivan Malón. Després de molt de temps lesionat i de poder disputar els primers minuts front a la Unió Esportiva Tavernes en Copa, esta era la primera titularitat per al gran capità del Club de Futbol Gandia. D'entre estos dos, un d'ells parlava i sentim ja les declaracions, per tant, de Álvaro al finalitzar el encontre front al Benidorm. Bueno, al final del partido sabemos que iba a ser muy difícil, ellos se jugaban mucho, al final quieren salir ahí abajo y es normal. Y nada, creo que el equipo ha entrado bien, los primeros 15 minutos sabíamos que el campo era muy, muy pequeño, teníamos que ser contundentes atrás y la única, una jugada que casi robamos nosotros, un buen despeje de ellos, al final nos genera una ocasión que bueno, al final es un buen remate de cabeza y nada. Igual que cuando ganábamos seguíamos pensando en la siguiente, yo creo que el equipo ahora se tiene que hacer más fuerte, es donde más equipo se tiene que ver, llevamos mucho tiempo diciéndolo y nada, a dirigir la derrota, a corregir errores y a pensar en el siguiente partido, que es en La Font en casa y a sacar los tres puntos, que es lo importante.
Els altres dos equips de la comarca de la Safor tampoc trobaven la victòria este cap de setmana. També derrotat acabava la Unió Esportiva Tavernes d'Edu Revert, que finalitzava el seu encontre amb un 2-0 en contra en la Solana front a l'Olleria. Sorpresa màxima la que es trobava els d'Edu Revert, que amb esta sumen 3 jornades consecutives de Lliga sense trobar la victòria. Mal moment de forma per als balleros, que veuen com continuen a 10 punts del líder i a 6 del segon classificat i, per tant, s'allunyen un poquet les opcions, encara que encara queden 10 jornades, però s'allunyen un poc les opcions de poder estar entre els dos equips de la comarca de la Safor, entre els dos equips de regional preferent, perdó, que juguen el play-off d'ascens a tercera divisió. Derrota en la Solana del Tavernes i empat en la Plana entre el Club Esportiu La Font i el Club Esportiu Xàbia. Un partit que, això sí, començava amb una grandíssima victòria just abans de l'inici del partit. Els explique. Fa unes setmanes, al voltant d'un parell de mesos, els contàvem que Jordi, el que veuen en les seues pantalles i que està fent la treta d'honor del partit entre La Font i el Club Esportiu Xàbia, sofria un greu accident que el tenia hospitalitzat en l'Hospital de la Fe durant moltes setmanes en estat prou crític. I és que un fort colp en el cap en aquell accident provocava que Jordi estiguera en aquest estat greu en l'hospital. Doncs bé, este cap de setmana i després de l'alta hospitalària estava entre els jugadors del Club Esportiu La Font, com poden veure també en aquestes imatges, per a fer la treta d'honor. I és que és un gran incondicional de La Font, jugador del juvenil, i a més havia arribat fins i tot a debutar en el primer equip. Esta és, ahí tenen la samarreta d'honor que li havien fet també des del Club Esportiu La Font, i esta és, sense dubte, la gran victòria del cap de setmana, sobretot a nivell humà en el Club Esportiu La Font. Després, a nivell futbolístic i a nivell estadístic, el Club Esportiu La Font empataria el seu partit 0-0 front al Xàbia, però la gran notícia era la recuperació de Jordi. Així tenen tots els resultats de tots els equips del grup quart de regional preferent. Crida l'atenció aquesta victòria avoltada 0-4 de l'Ontinyent front al Racing Algemesí, per cert, sense gols de Matías Aquino. La derrota del Gandia, també l'empat del Xàbia i la resta d'encontres. Pedreguer, que perdia 0-2 front al Calp, la Nucía, que li guanyava 0-1 al Contestano, guanyava també l'Olleria, com li contàvem, front al Tavernes, també guanyava el Denia 2-0 al Sueca i el Muro li endossava un 4-1 al Racing Club de Futbol Benidorm. Amb estos resultats, esta és la taula classificatòria. 43 punts per al Gandia, líder, després, a pesar i tot, de la derrota. I 4 punts per damunt del segon classificat. I la part positiva per al Club de Futbol Gandia és que encara està a 10 punts del tercer, que és el Tavernes. En la zona baixa ens interessa la posició de La Font, que està en el lloc número 12, amb 22 punts. I la veritat és que a 7 del tercer per la cua, que és el Pedreguer, i porta 15, i per tant, amb un bon colxó de punts per a seguir somiant en la permanència un any més en regional preferent. També analitzem els partits i els resultats d'este cap de setmana en primera regional. Ahir els tenen. El Benissa caia 0-1 front a l'Alfàs del Pi. El Bellreguard guanyava el líder al club, a la Unió Esportiva Altea, en un partit sorprenent en les Garganes. 0-2 guanyava el Bellreguard. També sorprenia la victòria voltada del Daimús en el Fort Llopis front a la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp, 0-3, i la gran victòria, també sorpresa impressionant, del Xeraco, 4-1, front al que fins ara era l'equip més en forma en primera dels de la Safor, el Real de Gandia de David Martí. Això era el dissabte. El diumenge, Pego i Polop també empataven a 1, el Racing Rafelcofer empatava 0 front al Gorgos, i el Cullera li guanyava a l'Oliva en el Morer, i per tant, nova derrota de l'equip de Patxera. Estos són els resultats de primera regional. Aixina queda la taula classificatòria d'este grup 7è de primera regional. Ahí tenen la taula, l'Altea, a pesar de la derrota, continua líder, seguit molt de prop del Cullera, exactament empatat a punts. La llàstima, eixa derrota del Real de Gandia, que l'haguera posat a tan sols un punt dels dos primers classificats, però caia front al Xeraco. Crida l'atenció també l'estat de forma del Xeraco, precisament, que li guanyava el Real i que ha pujat ja a la posició número 13
i és que des de la seva arribada, des de l'arribada de Totti, bueno, pues les coses van millor en el camp Xeraquer. El Portuarios continua en eixa zona baixa amb 14 punts i després de 4 jornades sense conèixer la victòria. Això passava en primera regional. En segona, ahir tenen els resultats. El Conde, que caia 3-0 en casa del Llutxent, el Safor, que continua en estat de forma impressionant, guanyava 0-5 en casa del Atlètic Lavall. També el Rotova perdia, guanyava 4-2 front a l'Ondarense, i en la jornada dominical, derrota del Villalonga 2-1 front a l'Orba, empat del Piles en el Beniarbeig, el Benirredrà, que empatava 2 en Berger, i crida l'atenció eixa victòria 0-2 del Beniopa front a l'Almoines. No crida l'atenció per la victòria en si, sinó per el debut de Raúl Bravo en el camp Pep Castillo d'Almoines per a donar la primera victòria i el primer gol a l'últim fitxatge Benioper, al ex internacional i jugador del Real Madrid, a Raúl Bravo. Així queda la taula classificatòria amb un Safor, bueno, en un estat de forma, com deien, molt bo, amb 40 punts, empatat a 40 amb l'Orba. El Beniopa, que després d'esta victòria està encara junt a 7 punts dels líders, però intentant estar entre els equips de dalt, i per baix l'Almoines, que encara continua sense saber què és el guanyar, sols porta un empat en tot el que portem de temporada. El Piles, que a poc va pujant també posicions en la taula classificatòria, ja va el 13, o el Rotova o el Conde, que estan també en eixa zona baixa de la taula. I fins així l'anàlisi de la jornada d'este cap de setmana en el futbol de la nostra comarca. Recorden, amb eixes dos derrotes sorpresives, una de Gandia i l'altra del Tavernes, això en preferent, i també les derrotes per sorpresa en primer regional, per exemple, del Real de Gandia, que sorprenia amb eixa derrota frontal Xeraco. Fins així tota la jornada de primera. Demà tornarem amb més Fem Esport, en concret amb l'anàlisi del bàsquet de la nostra comarca. Una forta abraçada i fins demà.